la ordenación urbana anterior, concretaron en la escritura pública de donación del 7/11/86 y el permitido en el plan general del 2001 del municipio de Vinaròs. 2. Anular, por ser contrario a la ejecución de la sentencia, la providencia del Ayuntamiento de Vinaròs de 2/3/2009. Y 3. Acordar el recibimiento a prueba del presente incidente de ejecución, dando traslado por 3 días a las partes para que se pronuncien sobre la ratificación o petición de aclaraciones del informe pericial aportado por la actora en el presente incidente. La cantidad de 10.459.819 euros con sus intereses desde la reclamación de la alzada, al estar esta cifra la diferencia por pérdida de edificabilidad. Y en la consideración quinta, el actor se reiteró en su petición inicial de abono de 10.459.819,20 y que se impose a las partes demandadas. Per tant, repetís execució definitiva, ratificació, per tant, en el favor del senyor Arizmendi, i que té que ser en metàl·lic. No estem discutint ni aprofitament ni desaprofitament, sinó que, lògicament, doncs podeu imaginar que des del mateix moment en què el divendres de la tarda, a última hora del matí, ho va notificar l'abogat que ho havia rebut, i des d'este matí, a primeríssimes hores, si s'està treballant encara, l'equip jurídic i l'equip tècnic, per tal d'aportar el que pugui ser, per tal de beneficiar el poble de Vinaròs i, per tant, aportar el que sigui, en el bon sentit de la paraula, però és, repetís com he dit a començament, auto d'execució definitiva. Se podrà rebaixar o no se podrà rebaixar la quantitat, anem a intentar-ho per tots els mitjos, però el que sí que queda claríssim en l'auto és que ja no podem discutir ni podem anar per la via que tan fàcil de 10 milions d'euros. És nota del Partit Popular. Moliner assegura que no incumplió ningún acuerdo y diu que si se reconoce la volumetría no habrá que pagar ni un euro. Y la demanda es contra la Conselleria y no contra el Ayuntamiento, ya que quien avaló el plan general fue la Generalitat Valenciana. Y finalmente, el portaveu del Partit Popular, el Ayuntamiento no debe pagar ni un solo euro de indemnización. Això ho diu el portaveu actual del Partit Popular, Juan Bautista Juan. Per tant, donada la situació en la que ens trobem, situació gravíssima, aquesta coherència. És a dir, que l'Ajuntament no tingui que pagar un euro. En la qual, si l'Ajuntament no té que pagar ni un euro, qui ho té que pagar, entenem, des de la part política, és el portavoz del Partido Popular y al Partido Popular. De lo contrari, ya no es que sigue una mentira. Es que evidentemente només mos queda o mos quedará en el momento en que es tingue que pagar y no pague el portavoz del Partido Popular, demanar-li la dimissió irrevocable